Màquina automàtica de segellat de llaunes de nitrogen amb màquina de segellament de llaunes de nitrogen d'alta velocitat per a llaunes rodones, incloent ampolles de plàstic PET, llaunes de llauna, llaunes d'alumini, llaunes de paper. El disseny de la màquina és avançat, l'estructura és raonable i és un equip d'embalatge ideal per a la indústria alimentària, la medicina, la llet en pols i la indústria química. Es pot connectar directament amb la màquina d'ompliment, la màquina etiquetadora, etc. per constituir la línia d'envasament.